Benvinguts al videoblog Esgarrinxades Utòpiques. Avui parlarem del món fosc, Talps, de Jordi de Manuel, publicat per Santillana. A uns 400 anys de nosaltres, en el futur, la Terra no és com la coneixem. Les guerres han assolat la superfície i només sobreviuen diferents mons-estat sota terra, amb les seves lleis dictatorials i vides artificials que corresponen a una societat del futur. En una d'aquestes ciutats fosques, on les persones viuen principalment gràcies a les proteïnes que els hi dona la carn de talp, un grup de nois i noies descobreixen un robot antiquat que els guiarà cap a un nou món. Aquesta novel·la de ciència-ficció està encarada sobretot a un públic juvenil, però això no vol dir que no pugui agradar a tothom. De fet, la manera de narrar del Jordi de Manuel és molt dinàmica i permet que qualsevol persona es pugui enganxar de seguida a aquesta novel·la. De fet, té tots els ingredients bàsics per ser engolida literalment pels seus lectors. És trepidant, és imprevisible, crea espais nous, societats noves, sense escapar, però, una miqueta del paral·lelisme que podem trobar amb la nostra societat, per exemple. Aquesta combinació la fa molt atractiva pel públic jove, com dèiem, però també no tan jove, i sobretot gent que li pugui agradar sortir una miqueta de la quotidianitat i trobar una novel·la fresca, nova, i que sobretot entreté i que també fa reflexionar una mica sobre la nostra manera d'entendre la societat actualment. D'altra banda, aquesta vegada també, si feu m'agrada el vídeo, us subscriviu al meu canal o deixeu algun comentari, entrareu en el sorteig d'un exemplar de Descalça que us enviarem a casa. Moltes gràcies.